Soc la Montse Ribas i Piera, viuda de Josep Gomà. Estic aquí perquè sí, vaig treballar un temps a Càritas, vaig tenir el goig de treballar un temps a Càritas. Primer vaig entrar com a assistent social en un barri. Jo, la Pilar Malla, em va proposar per ser cap de vellesa. Com a programa ens venien les demandes de cada assistent social que estava col·locada en les diferents parròquies i els diferents districtes. Aleshores, valorava jo amb les meves companyes del despatx els casos, un per un, i contestàvem a les assistents socials quina era la manera d'aquell cas concret. La primera dificultat era l'econòmica. Vull dir que feia il·lusió poder-los ajudar comprant una nevera, comprant una estufa, perquè t'ho agraïen fins al final. Perquè es cobraven, quan vaig entrar a treballar, estaven a 5.500, perquè es van anar pujant gradualment, en gran part per mossèn Ventosa i aquests llibres. Quan aquest llibre es va fer, amb l'estudi del FAS, estaven a 5.500 i al poc van passar a 8.000. Serà per influència o no, però la cosa és que va passar a 8.000. La soledat i el ser grans per ajudar i portar una casa és molt difícil. Llavors miraven i hi havia un servei de treballadores familiars que anaven a fer companyia, a lograr que anessin amb gent i que no estiguessin tan sols. Eren les coses col·lectives que eren ja vacances, una setmana o una setmana i mitja de vacances. Llavors a les parròquies també vam organitzar grups que es trobaven ells allà a part de les colònies, una vegada a la setmana, parlaven, es trobaven, no estaven tan sols. Això me'n vaig ara, en què a vegades el jovent se'n va amb grans disquisicions, però el de la vora, el vell que tenim a la vora, no hi pensem.